Bé, hora de conèixer la inestabilitat de l'oratge. Alfons, bona vesprada. Bona vesprada. Com estarà la cosa? Trobem unes hores ja d'inestabilitat. Normalment estos períodes de tronades solen durar un dia, però sembla que en esta ocasió està allargant-se un poc més i fins i tot avui i també demà, si no continua la cosa, anirà més endavant. Però servisca com a titular esta bonica fotografia que ha arribat avui a la nostra redacció. Recordar-los que han sigut moltíssimes les fotografies i els correus electrònics que ens han il·lustrat sobre els fenòmens de tronades que hem tingut, sobretot en el dia d'ahir. Esta de Llams, veuran al final de l'informatiu alguna altra més, és una molt bona il·lustració. I ara el que anem a veure són les finestres que habitualment els mostrem. Esta és una d'elles, correspon a les platges del terme municipal d'Orihuela, 29 graus de temperatura, 60% d'humitat i, com veuen, està entrant el vent de llevant de manera ben evident i, per tant, carregant de núvols esta zona sud de la comunitat, on esta vesprada una altra vegada, recorden que estan en alerta taronja, podien produir-se més tronades importants. I els mapes de pluges que els hem preparat per al dia d'avui representen les pluges de les 24 últimes hores fins a les 8 del matí d'avui mateix, és a dir, que podien incrementar-se estos registres, però fonamentalment el que es pot apreciar és que ha plogut pràcticament en tot el territori de la Comunitat Valenciana, una miqueta menys a l'extrem sud, però esperem que allí avui se reactiven aquestes tronades i especialment destaquen esta zona que està compresa entre l'embalsament d'Arenós, entre Tuéjar i la ciutat de València, on en principi, i també les tavernes de la Vallina, on s'han represat molts litres. Avui estan tronant a aquests moments precisament pluges especialment a l'àrea del Comtat, de la Vall d'Albaida, pluges que en principi poden arribar també a incrementar estos registres quan acaben de fer el recompte a últimes hores del dia. Aquestes són les pluges caigudes, com diem, és un fenomen que encara no s'acaba, però anem a comprovar ja les imatges animades que habitualment es mostren del satèl·lit Meteosat, on comprovaran que la direcció de totes aquestes tronades que s'estan fent, estan produint-se des del sud-oest cap ací, i especialment en les últimes hores estan formant-se nuclis tempestuosos en l'àrea de Múrcia i també a les comarques alacantines. El mapa isobàric previst per a demà en les hores centrals del dia indica que estem situats en una zona encara d'altes pressions, que entraran vents de llevant, per tant, en recorregut marítim, amb càrrega d'humitat, i per tant demà també serà un dia, en fi, complicat de cara a les pluges, i en principi esta seria la tendència per als pròxims dies, que anara desapareguent esta lleugera inestabilitat en capes mitjanes i altes de l'atmosfera, perquè tenim un poquet de fred, i aquesta és la segona causa que destaca o que encén la metxa d'estes importants tronades que tenim en les últimes hores. Mapes de símbols: entrada de vents de llevant, especialment la mar no està massa bé, marejada mar endins, més probabilitat de tronades especialment a la meitat sud del territori, i a la resta de tot, fins i tot, no se'n descarten que es puguen produir també tronades en registros importants. Per a demà, a poc anirà arreglant-se la cosa, però de totes maneres ho farà de manera ben paulatina. Vents de gregal del nord-est, encara mar a mar, marejada mar endins, més probabilitat de tronades o més destacades especialment a la meitat sud del territori, però, com diem, en principi és una situació general, no descartem que en qualsevol comarca anem a poder desencadenar-se encara fenòmens tempestuosos. I la resta de l'evolució indica en principi que dimecres encara seria un dia una miqueta complicat, amb més ullades de sol. El dijous ja començarien a recuperar-se encara més evidentment les temperatures, encara una miqueta de vents de llevant, això sí, amb menys força, i esperem ja de cara a divendres que de cara al cap de setmana les coses vagin arreglant-se, tot i que no descartem que es formen tornades o nuvolades d'evolució, especialment a les comarques de l'interior de Castelló. I com diem a l'inici d'aquest espai de l'oratge, avui sí que hem tingut moltíssimes fotografies que han arreplegat a la nostra redacció, il·lustren perfectament el dia que hem tingut. Esta correspon a Fontanars dels Alforins, núvols de convectius que se desarrollaven en aquests cúmuls importants, caigueren 40 litres per metre quadrat, alguns en forma de pedra, a esta bonica població de la Vall d'Albaida, i sobretot destaquen no solament les formacions de núvols, sinó aquestes importantíssimes tronades que pràcticament al sud del Golf de València s'observaven des de localitats molt disperses. Esta, per exemple, destaca perquè és des de la població de Massamagrell, mirant cap al sud, i s'endevinen perfectament els moltíssims rellamps que es van produir, que duraren més d'una hora i que han sigut fotografiats a bastament per molt bona part dels nostres telespectadors. I està molt bonica, on s'endevinen entre els núvols, la lluna i ciny i el cel mig ennuvolat, com a conseqüència d'esta destacada tronada que tingueren entre la Safor i la Marina Alta.